Jo sóc la Calú, mare de l'Erita, i vaig voler participar en aquest llibre perquè em sembla molt important el poder obrir-se a la possibilitat que el part sigui maco, sigui feliç, pugui ser sense dolor o pugui ser amb dolor, però que sigui una experiència intensa i bella, i crec que és molt important per al canvi social, per al benestar de les dones, per al benestar de les famílies i dels nens i nenes que arriben al món a través també d'un acompanyament més amorós i més en contacte amb què realment està passant, no? I cap a la transformació. És això.